Vídeo número 22, part número 3, mosaics i rotació. Imaginem que, per exemple, ens indiquen que hem de construir un mosaic com el que apareix aquí a aquesta imatge. I no sabem molt bé com fer-ho, únicament ens diuen que ho hem de fer aplicant rotacions. Però no sé quin angle, ni tampoc sé on col·locar el centre de rotació. Vaig a començar dibuixant la figura bàsica, que és un triangle equilàter, i això ho farem amb l'eina Polígon regular. Tres vèrtexs. Ja tinc el triangle equilàter. Quin angle de gir podria ser l'adequat? Puc pensar a veure quan valen els angles d'aquest triangle. Per fer això, activo l'eina angle, selecciono el triangle, clicant al seu interior, i tinc els angles, són de 60 graus. Per tant, aquest podria ser el gir que m'interessa en aquest cas. Vaig amagar aquests angles a la vista algebraica, els amaguem, d'acord? I ara apliquem un gir de 60 graus respecte a un punt que jo col·locaré de forma arbitrària. Per exemple, vaig a indicar aquest punt, per exemple aquí, aplico una rotació al voltant d'aquest punt, selecciono el triangle, selecciono el punt i considero un angle de 60 graus, per exemple, en sentit antihorari. A veure què passa. Acceptem i tinc aquesta figura d'aquí, aquest tros d'aquí. Podria correspondre a aquest angle d'aquí. Què he de fer? Doncs moure el centre de rotació fins a fer coincidir la figura exactament. Ja la tinc. Fem coincidir el punt amb el vèrtex de la figura triangular. Ara ens queda aquest tros d'aquí. Vaig aplicar també una rotació de 60 graus, però ara ho faré en sentit horari. Anem a comprovar-ho. Activem l'eina rotació, selecciono el triangle, a continuació el punt, i ara li aplico un gir però en sentit horari de 60 graus. Aquí ho tenim. Moc el centre de rotació i ja tinc la figura que m'interessa a mi. També fem coincidir amb un dels vèrtexs d'aquest triangle i tinc la figura proposada en un principi. Aquesta podria ser una opció per tal de solventar algun problema d'aquest tipus amb mosaics que impliquen d'alguna manera alguna mena de rotació.